dia, Didac. L'altre dia vas debutar, ho vas fer en una posició que no és el lateral, una mica més avançat, però se't va veure força bé, fins i tot vas tenir una bona oportunitat de gol. Com et vas veure en aquella posició? Bueno, em vaig veure bé, vaig entrar per ajudar a tapar la banda, vaig poder tenir alguna oportunitat en atac i m'hi vaig sentir molt còmode, la veritat. Sé que és d'hora per parlar d'això, però l'equip porta un punt i amb el calendari que té per davant es fa transcendental guanyar i treure els 3 punts davant el Celta el proper dilluns? Sí, la veritat és que és molt important, perquè bueno, una victòria ja ens donaria 4 punts, que ja es comença millor que l'any passat, i a partir d'aquí, amb les victòries, l'equip es creix i tot és més positiu. En esta nueva etapa, yo no sé si qué planteamiento te has hecho ya de forma un poco así a largo plazo, es decir, centrarte ya definitivamente en sentarte aquí y no seguir dando vueltas por ahí. El planteamiento va así a corto plazo, aunque que llevamos prácticamente un mes de competición. Pues mi objetivo claramente es poder estar aquí mucho tiempo, el máximo posible, y defender siempre estos colores. Hola, Didac. Bueno, ya han dicho que 3 jornadas, 1 punto. ¿Creéis que podéis sentir la presión en el partido contra el Celta? No, jo crec que no. L'equip està treballant bé. Cada dia ens esforcem per que tot surti bé i en el partit tenir-ho tot preparat. I jo crec que pressió no, perquè la gent està molt capacitada i tothom donarà el 100% i amb això ja serà suficient, no? Hola, Didac. Com has vist el club? Des que has tornat, l'has vist molt diferent al club, al vestuari, a nivell d'entitat i també d'ambició al vestidor, potser? Bueno, la veritat és que he vist el club una mica canviat, cap a millor. S'ha progressat en moltes coses, en tot, bueno, he arribat i des del primer dia tot està ben preparat, ben muntat. I amb això, vull dir, dins del vestuari, jugadors de més nom que quan jo vaig començar. I la veritat és que veig el club molt més preparat per poder-nos assentar en aquestes posicions importants d'allà estar en el top 10 de la Lliga, sempre. Buenos días. El club habrá cambiado, pero hay cosas que no cambian. 3 partidos, solo un punto, y parece que aquí ya se empieza a dramatizar en una temporada que recién acaba de empezar. Esas cosas, no sé si son inevitables, que desde fuera se puedan pensar. Vosotros de dentro dais la impresión de estar aislados de todo. Bueno, és normal pensar-ho, però nosaltres està clar que el que volem és aconseguir la victòria. Llàstima que no ha sigut en els primers partits, però ara venen 3 partits molt importants per aconseguir col·locar-nos en una posició còmoda per l'equip i per tota l'afició. Hola, Didac. No sé quina importància té, sobretot en aquest inici una mica dubitatiu de l'equip, tenir tants jugadors de la casa. Això reforça la identitat de l'equip i sobretot en els moments complicats és un plus? Sí, sobretot perquè la gent de casa el que té és aquesta ambició d'anar al club que porta dins, tirar-lo endavant i això és un plus, però tot i així l'ambició de la resta també es nota, és el que fa que, bueno, com ja es va veure l'any passat, el club acabés en una posició molt bona. Com és això de conviure, tenir la competència de l'Aaron Martín, que és un futbolista també com tu del planter? No sé si amb uns anys més et veus reflectir també i quin consell li donaries? Bueno, la veritat és que és una competència molt bona, no? Perquè ja es va veure l'any passat, un jugador que ho ha fet molt bé, la competència fa que ho millori. I consell, que segueixi així i les coses li sortiran molt bé.